Hola, bona tarda a tothom. Benvinguts a la biblioteca. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta tarda tan especial per nosaltres. Parlo en nom de tot l'equip, diem-vos que avui no cabem a la pell del goig i de l'orgull que sentim de poder celebrar 25 anys. Estic segura que totes les fades, princeses, cavallers i llops ferotges que s'amaguen per aquests prestatges avui també estan tots de festa. 25 anys ja, eh? Se diu que la xifra de 25 anys és el que dura aproximadament una generació. Per tant, podríem dir que avui celebrem la primera generació de la Biblioteca Comarcal. En aquest temps hem vist néixer i créixer lectors i aquests tiquets que van néixer amb altres, sabem avui, després de fer una petita investigació, doncs, que a dia d'avui són ja mestres, enginyers, arquitectes, infermers, traductors, historiadors, psicòlegs, periodistes, informàtics, cuiners, químics, farmacèutics, fa goig. I a nosaltres ens agrada pensar que des de la biblioteca, d'alguna manera, han contribuït al seu desenvolupament personal. M'atreviria a dir, però, que la biblioteca per si sola no és gran cosa. Només és una gran col·lecció de recursos organitzats. Així doncs, on està la clau? En cadascú de vosaltres. En les persones, les famílies, els joves, els diversos col·lectius que se sentiu tan a gust, les entitats amb qui teixim aliances, també nosaltres, els que hi treballem, i evidentment les administracions que hi destineu esforços. Tots vosaltres la feu vostra. L'utilitzeu per llegir, per agafar llibres en préstec, per a vindre a escoltar l'Hora del Conte, per entrar a internet, per vindre a llegir diari o una revista que us interessa, per participar al club de lectura o qualsevol altra activitat de les que us preparem periòdicament. I bé, amb motiu del nostre 25 aniversari, el que hem realitzat és una exposició fotogràfica amb imatges que volen resumir aquests 25 anys. La podeu veure aquí a la vostra dreta. Són 25 anys amb els llibres oberts. És el títol de l'exposició i l'han volgut presentar en forma de 4 llibres oberts. Ho veureu després, o algú si ja l'han pogut observar. 4 llibres oberts que us expliquen la història de la biblioteca en imatges. Ara us deia que les persones, tots vosaltres, sou la clau del nostre servei. Per això a les fotos hi apareixen persones, hi apareix gent. És el que hi ha d'haver. En aquesta exposició retrospectiva han volgut destacar tants moments que us recomano que us la mireu ben a poc i si avui no teniu prou temps, tornem un altre dia amb més temps i seguiu. A la mostra hi trobareu els inicis, veureu al principi, el primer llibre, hi ha una imatge de l'antiga bolera de la llanterna, les obres de la construcció d'aquest actual edifici, també una imatge de la inauguració del dia com avui de l'any 1997. I a continuació el que hem volgut destacar són els diferents equips de professionals que hi han treballat i a partir d'aquí moltes activitats d'adults i activitats infantils que han realitzat tant dins com fora d'aquest edifici que ens acull. Sabem que és impossible posar-les totes. Potser trobareu a faltar algun instant que vosaltres teniu molt present, però hem hagut de triar. I finalment són 80 imatges que us presentem en 4 llibres oberts. Hi trobareu hores del conte, presentacions de llibres, trobades del club de lectura, visites d'autors, tallers familiars, visites escolars, col·laboradors de la biblioteca que en algun moment han realitzat alguna activitat, espectacles, recitals i tants moments que han volgut recordar. Cada imatge veureu que té un peu de foto explicatiu. Potser en alguna us hi reconeixereu. Veureu xiquets petits, que ja són grans. També lectors que ens han deixat. Han volgut destacar aliances que han teixit amb moltes entitats i persones, tot posant en valor la contribució cultural com a espai socialitzador i d'oci que és la nostra biblioteca, un servei fonamental per a molts morencs i riberencs. I tot i que avui celebrem la data de l'aniversari de la biblioteca i inaugurem aquesta exposició, al llarg de tot l'any 2022 l'Ajuntament ha organitzat diverses activitats per celebrar-ho.
Els aniversaris són sempre moments molt especials. Se nota en l'ambient la il·lusió, que estem contents i que vivim amb emoció tot el que ens passa. També és moment de fer balanç, de plantejar-nos reptes. I tot sovint se reben regals. El primer regal que vam rebre enguany va ser la possibilitat de disposar d'un pressupost municipal extraordinari per programar actes al llarg de l'any. Al març vam tenir un espectacle literari sobre Mercè Rodoreda, també una xerrada sobre sexualitat en la maduresa. A finals d'aquesta setmana, el divendres, els més petits no poden faltar un espectacle infantil de titelles que serà preciós. Després de l'estiu us oferirem un espectacle sobre Víctor Català amb l'actriu Anna Güell. I ja ha entrat l'hivern una sessió de contes familiar amb la Jordina Biosca. Gràcies a l'Ajuntament us oferim aquesta programació especial com a regal d'aniversari per a tots vosaltres. Un altre regal que vam rebre els primers mesos de l'any va ser l'estrena d'un nou logotip de la biblioteca, obra de l'artista morenc Jordi Alfonso, que recrea la façana posterior del nostre edifici. Més regals? Avui mateix estrenem un nou enrotllable i també hem editat uns fulls de llibre i uns bolígrafs commemoratius que heu trobat al vostre seient. Si algú no en té, al final podrà aconseguir, no patiu. Però a banda de tots aquests regals i novetats, en tenim un altre de molt important i destacat. I és que des d'avui la nostra biblioteca portarà el nom d'un morenc il·lustre com va ser Artur Cot i Miró. Crec que és un reconeixement digne de fer-se i tot l'equip de la biblioteca estem orgulloses i agraïdes per la tria d'aquesta nova denominació que ha decidit l'Ajuntament de Móra d'Ebre. També un agraïment ben especial a la família per accedir-hi. I per part nostra ja no hi ha més regals. Però ara que som tots i tinc el micròfon davant, no puc ni vull deixar passar l'ocasió per dedicar unes paraules en nom de tot el personal, a la nostra companya Rosa, que en pocs mesos finalitzarà la seva carrera professional i podrà gaudir d'una merescudíssima jubilació. Ella és un dels pilars humans d'aquesta casa. Per mi, la resta de companyes, ella sempre ha representat l'experiència. És una dona que estima la feina que fa. És intel·ligent, rigorosa, que sap estar. Parla clar i català. És una persona minuciosa, molt polida treballant i que voluntària o involuntàriament ens ha transmès uns coneixements i unes maneres de fer que ha deixat el seu pòsit. Rosa, te desitgem per sobre de tot. Salut per gaudir del talent. Vaig acabant ja. Us anava demanant un aplaudiment, però evidentment ja no. Ja acabo. Us agraïm de nou que entre tots haguem arribat a aquesta xifra de 25. Moltes gràcies per aquests primers 25 anys junts. Volem convidar-vos a tots a participar d'aquesta celebració al llarg de l'any. Una celebració que és de tots, ja que entre tots doneu sentit a la biblioteca. I tot i que ja s'han aixecat moltes de les restriccions i mesures de seguretat de la pandèmia, han volgut ser prudents i no us oferim un refrigeri d'aniversari, però sí que hem volgut preparar-nos un original pastís de llibres, aquí a la vostra esquerra. Poseu imaginació, sisplau. És un pastís, sí o no? Té les espelmes a punt de bufar, sí o no? Doncs ara només queda que cadascú de vosaltres, si ho voleu, penseu un desig, l'escriviu en aquest fullet que heu trobat junt amb el punt de llibre i bolígraf i el dipositeu en una bústia que hem posat aquí al moble. És la qüestió dels desitjos de la biblioteca. No cal que ens el digueu, però jo sí que us diré el nostre. Volem seguir sent útils a la nostra comunitat i contribuir a que sigueu una mica més feliços i més llegits tots els dies de l'any. Per molts anys i moltes gràcies.